Bon dia, continuem amb l'espai d'entrevistes del Contagi Pedagògic i avui tenim entre nosaltres dues professores que han portat a terme el projecte Contes a l'Esprint. Elles són l'Helena Arbiti, que ve de l'Institut Escola Costa i Llobera, i l'Anna Guim, que ve de la Salle Bonanova. Elles són dues professores actives, engrescadores, creatives, que van venir un dia al CSIRE i ens van presentar el projecte Contes a l'Esprint. En aquell moment les vam escoltar i de seguida ja ens van contagiar amb aquestes ganes de difondre'l i poder-lo compartir amb la resta de docents, i avui les tenim aquí entre nosaltres. Bon dia, Helena, bon dia, Anna. Bon dia. En primer lloc, les felicitem pel projecte i els volíem començar l'entrevista fent-los la primera pregunta, no? És a dir, d'on va sorgir la idea de crear Contes a l'Esprint? Doncs mira, Contes a l'Esprint va sortir de la necessitat de millorar l'escriptura a dins de l'aula, perquè el que ens havíem trobat fins al moment eren moltes propostes en què s'intentava dur a terme una escriptura molt individual i fora, a casa, amb molt poc guiatge a dintre de l'aula. Almenys aquestes eren les nostres experiències fins al moment. Amb la qual cosa el que vam fer va ser intentar idear una proposta en què l'escriptura fos a dins de l'aula, en equips i a contrarrellotge, és a dir, amb un temps limitat i amb unes instruccions guiades que nosaltres els proporcionàvem. Ens va servir d'inspiració per tot això el projecte de Problemes a l'Esprint. De matemàtiques. Veiem que els alumnes estaven molt engrescats amb aquest tipus d'iniciatives i vam decidir que la literatura també podia entrar dintre d'aquest món més lúdic, tot i que té una gran part de curricular que no deixa de ser-hi. I quan ens hi van posar, la vam dur a terme nosaltres per primera vegada, que aquell any va ser realment un any molt mogut, vam decidir que ens va sortir, va sortir molt bé i va ser per això que us la vam portar i us la vam proposar. I gràcies a vosaltres els altres centres han pogut formar-ne part. Però de concursos literaris ja n'hi havia molts, no? Sí. I aquest concurs, per què? N'hi havia força de concursos literaris i nosaltres n'havíem format part d'alguns d'ells amb alguns dels nostres alumnes, però ens adonàvem que aquests concursos sempre hi havien de participar de forma individual, te'n recordes? Sí. A més els havíem d'inscriure fora d'hores lectives, per tant moltes vegades no els podíem ni acompanyar i sobretot no en podíem formar part perquè el concurs en si tampoc el podíem integrar, podíem fer algunes tasques però anàvem més enllà i com que només era un sol alumne o com a molt tres que podien representar tot un curs, doncs això estava molt limitat. I a més veiem que no semblava un projecte molt motivador per ells perquè acaba sent l'escollit d'una tasca concreta que s'havia fet prèviament i ens queda tot molt desajustat, molt desangelat, no? I moltes vegades sempre eren els mateixos, els escollits i no fomentava, exacte. Totes les persones, tothom podia participar. I en aquest cas no era així, llavors vam dir, ostres, podem fer una proposta, on s'hi sentin formar part alumnes amb diferents habilitats i destreses i vam dir, a veure, tampoc ha de ser tan esbojarrat, no?, això que ens volíem plantejar. I quan vau començar a idear el concurs, de quines experiències creatives partíeu sobre literatura? Mira, nosaltres havíem fet diferents tasques d'escriptura i sempre ens adonàvem que tenien molta por a la pàgina en blanc i que els hi costava horror saber planificar les idees que tenien, no? Aquestes idees tampoc anaven a bon port, perquè després la trama no la sabien fer avançar de cap manera. I quan finalment podien tenir un text una mica amb cara i ulls, ens adonàvem que els personatges en plans no tenien cap interès i que ells s'anaven també desinteressant durant aquest procés creatiu. I després el qui aconseguia arribar a acabar el seu text, el conte o el text que fos, la solució que li donava i el desenllaç, no era gens coherent i era allò de tot havia estat un somni, perquè s'havia esgotat ja el pobre alumne en fer-ho. Llavors, clar, vam dir, ostres, tota aquesta tensió creativa, com la podem treballar a l'aula? I sobretot que l'alumne estigués motivat i que també s'autoregulés en aquest procés creatiu, que això sense un guiatge nostre potser no es podria fer, i per tant amb tots aquests ingredients vam dir, ostres, doncs som-hi. Per tant vau iniciar una nova proposta i ens agradaria saber quines són les seves bontats pedagògiques. Quines bontats pedagògiques té la proposta? Doncs mira, lingüísticament, primer es treballen clarament les tres fases de l'escriptura, aquella en què
el qui escriu ha de primer treballar una generació d'idees, perquè nosaltres els proporcionem 2 objectes i aquests 2 objectes els poden suggerir. En aquesta suggestió surten coses molt diverses, no? Perquè tenim, per exemple, una clau, que la clau moltes vegades obre portes, que poden anar a mons, però també pot obrir cors, i llavors és una visió molt més metafòrica, llavors se'ls poden ocórrer molts camins, no? per agafar. També tenim la música com a element de suggestió, perquè tenen la possibilitat d'escoltar alguna cançó que els pugui evocar alguna trama. També treballen la planificació del text, perquè els donem un inici i amb aquest inici els forcem a alguns personatges, a alguns espais, a un inici molt marcat. I a més també treballen la revisió, que és una revisió autònoma perquè des del bon inici tenen la rúbrica amb la qual se'ls avaluarà, que no necessàriament ho avaluem els professors o professores, sinó que moltes vegades en molts centres són els alumnes de batxillerat els qui es llegeixen aquests textos i que fan de jurat, no? A més és prou senzill d'integrar dintre de la programació del centre, perquè es pot plantejar com a activitat inicial, com a activitat de desenvolupament o com a activitat de conclusió de les unitats didàctiques de llengua o de literatura, sobretot. I finalment podríem dir que potser una de les bondats és que es planteja en 3 llengües diferents, no? O sigui, es planteja... Què vol dir, es planteja en 3 llengües diferents? Doncs que els inicis els proporcionem tant en català com en castellà com en anglès. I inclús alguns instituts sabem que també es plantegen en francès o italià, amb la qual cosa aquell que escriu o l'equip que escriu pot triar aquella llengua amb la qual la seva creativitat es pot desenvolupar més, no? I això, no sé, pensem que és una forma de donar autonomia a aquell que escriu. I és versàtil pel professorat perquè el pot incloure en una activitat de llengua estrangera o de tots els àmbits de llengües, les estrangeres i les pròpies, per tant és molt adaptable a les necessitats de cada centre. És integrador de llengües, no? També és una manera de treballar amb tots els professors de llengües i en totes les llengües. Tenint en compte les bondats pedagògiques que acabeu d'esmentar, quines propostes de canvi comporta Contes a l'Esprint? D'acord. Mira, una de les coses més importants que nosaltres vam considerar quan analitzàvem els tipus de concursos als que feien participar els nostres alumnes era, com t'he comentat abans, que hi anaven de forma individual. I teníem molt clar que volíem oferir l'oportunitat a tots els nostres alumnes, o almenys a alumnes amb diferents perfils, diferents intel·ligències, a participar d'aquest concurs. Llavors vam considerar que hi podien anar en grup i que aquest grup fos un equip. I per tant, també ens agradava que hi hagués aquesta confiança entre ells, gestionar-la dins l'aula i sobretot que fos un grup heterogeni, no? Perquè cadascú hi pogués participar amb una destresa diferent o que tingués l'oportunitat de fer allò que els que sempre acabaven traient bones notes feien, no? Que fos protagonista sempre en algun aspecte. Un Wonder, no? També per allà. Clar. I aleshores, un altre dels canvis que també hem aportat és el temps, no? Aquests alumnes, quan participaven al concurs, això de l'escriptura era sol, a casa o fora en un concurs, però sempre amb molt de temps, no? I l'escriptura demana molt de temps, d'acord? Però nosaltres vam dir, ostres, per què no som efectius i els fem efectius amb un temps limitat? I per tant vam decidir anomenar-lo Contes a l'Esprint, Contes a contrarrellotge, per tenir aquest temps completament dosificat. I no volíem que ho fessin sols i desatesos, per tant aquest guiatge, aquesta ajuda i aquesta col·laboració l'oferíem nosaltres també, limitant aquest temps i atenent a cadascuna de les fases de l'escriptura, perquè també ens poden dir, escolta, és cert que l'escriptura necessita temps, què feu ara, no? Demanant les coses a l'esprint. Bé, però és que el que li has de dir a un alumne, i sobretot de secundària, que és un adolescent, és ensenyar-li a ser autònom, però dins aquests temps en què sap que ha d'atendre una planificació, una discussió amb equip de quines idees seran les definitives, la posada en pràctica ja, i de fer avançar el relat, i després fins i tot que poguessin tenir certa autonomia, o sigui, això només és un guiatge, no vol ser un encotillament. I de fet estem segures que a les assignatures ja hi escriuran en molt de temps, per tant és una oportunitat que probablement no trobin en un altre context. Exacte. I una altra cosa important que també ens va agradar oferir-la era un altre canvi com la relació amb les diferents disciplines. O sigui, nosaltres, per exemple, veiem que quan tu escrius, a part de tenir un munt d'elements plàstics,
o musicals en aquest moment que et suggereixen, també necessites materialitzar allò, no? Si ells creen un personatge, potser el personatge el volien transformar en una titella. Si ells estaven imaginant-se un personatge en un escenari, doncs potser volien crear físicament aquest escenari, no? I acabar fent doncs, una petita aquella captura. habitació que es van fer, no? I manipulaven coses, sí, exacte. No? I creaven coses. I vam decidir que aquest treball tan artesà de la literatura també podia materialitzar-se i fer-se partícip amb assignatures vinculades com l'art o la música. I per tant diem que aquest canvi és un canvi interdisciplinar que també ofereix molt a l'alumnat que participa als contes a l'Esprint. Per tant, la vostra proposta sembla molt completa, no? Perquè inclusivitat, interdisciplinaritat, autoestima, treballar en equip, temps limitat, joc, no? Una sèrie de components i clar, això implica una manera de treballar diferent dins i fora de l'aula, no? I sobretot dintre de tot el centre. Creieu que seria que els centres ho poden veure com una manera difícil de gestionar si ho apliquen en el seu propi centre? Segur que és complex, no? És complex, però alhora és un moment en què el professorat de diferents àrees, que en moltes ocasions doncs, viuen aïllades les unes de les altres, és l'ocasió perquè conflueixin, no? I perquè la persona que és tutora doncs, ens ofereixi, ens proposi uns grups o uns equips que creguin que funcionaran, la persona de música doncs, busqui aquelles cançons que els aboqui doncs, cadascuna de les històries, la persona d'art ens proporciona el material, algunes idees, amb la qual cosa el professorat en si també ho viu com una oportunitat de relacionar-se i de parlar entre si. Realment el centre d'alguna manera es transforma, no? Sí, sí. I en aquesta transformació, el dia de l'Esprint, el que es viu és com un canvi de rol també en el professorat, no? Perquè el professorat ja deixa d'estar guiant molt la classe, sinó que passa en un segon pla, es torna un dinamitzador. Supervisa. Acompanyar, no? I acompanya, sí. I llavors l'alumne és el protagonista i nosaltres acompanyem. I sobretot el que diem és que va donant peu a que el procés d'escriptura vagi avançant. En el cas de segon cicle es van donant aquelles instruccions que van apareixent de forma paulatina, o es va tirant el dau perquè sorgeixin les emocions. És a dir, és la persona que fa avançar el relat, perquè el temps avança inexorablement. Quin temps concretament? Està entre 2 hores i 2 hores i mitja, acceptem aquest marge. I al cap d'una hora, que més o menys els relats en una hora, ja estan cuits. Sí, estan fets. Ja comencen a plantejar l'objecte i al cap de 2 hores o 2 hores i mitja ja l'entreguen, no? I és un descans, però acostuma a ser un plaer. Sí, absolut, no? I ho veus perquè quan surten, normalment es fa abans de l'hora del pati, no? I quan surten a l'hora del pati i amb l'esmorzar acostumen a parlar, i tu què has escrit, i tu què t'ha tocat, i quin era el teu inici, el meu era el mateix, però per què, no? I la veritat és que parlen de literatura, al final, que aquesta vegada ha estat la seva, no? I a més ha estat compartida per tothom, que de vegades hi ha qui no les comparteixen, doncs aquesta vegada sí que han format part tots de... Clar, era una de les motivacions que nosaltres buscàvem, no? Que els alumnes creïn les seves pròpies històries, acompanyats per nosaltres, però ells siguin protagonistes i que consolidin el procés d'escriptura perquè la viuen, però viuen la seva pròpia, no? Amb tots aquests elements que els hi oferim. Per tant, caram, no? Tots els alumnes parlen de les seves històries, creen les seves històries, comparteixen les seves històries en temps de lleure. Jo crec que heu aconseguit un tema molt interessant, que és la motivació per l'escriptura i per la literatura, no? I Contes a l'Esprint, per això jo em pregunto, és només un concurs lúdic puntual o també està lligat amb els aprenentatges o el desenvolupament dels aprenentatges curriculars? Perquè hi ha persones que poden dir, això és un concurs, ho passen molt bé i aquí es queda. No, és un dia.
no es queda aquí, però aquí ve la feina del professorat i de l'equip que aculli això, no? Dels adults que acullin això i que ho duguin a terme, perquè nosaltres hem fet diferents sessions, no només informatives i de divulgació, sinó de compartir aquestes experiències en els altres centres, i quan hem rebut aquest feedback, a part de veure professors molt engrescats, també hem vist que hi ha una intenció, una reflexió pedagògica de voler-ho incloure i integrar dins el pla de centre. Per tant, no és qualsevol cosa, si tu te l'agafes com toca, no? I realment han vist les relacions que hi ha entre el treball que suposa els contes a l'esprint i totes les competències i els continguts que s'hi duen a terme quan el concurs es cou i es posa en pràctica, però que tot això es pot treballar prèviament a l'aula, per exemple. I és el més interessant, potser. Sí, clar, que no sigui un bolet. Clar, el que han fet a primer d'ESO, no? És una experiència que la podem comentar i també l'han adquirit d'altres centres. El currículum de primer d'ESO proposa treballar la narrativa. Per exemple, hi ha centres que ho han treballat en el segon trimestre. Clar, la narrativa breu, els contes a l'esprint hi va molt bé i t'hi pot anar bé com una activitat prèvia, de donar tret de sortida i engrescar per continuar fent-ho a l'aula la narrativa, o el concurs de contes a l'esprint et pot anar bé com una activitat de consolidació. En lloc de posar una prova o un examen final, pots tindre això i tens evidències de tot el que s'ha consolidat. I de fet es nota quan forma part del procés de consolidació, perquè els contes prenen molt més sentit, perquè ho han treballat prèviament, llavors brillen més. I jo crec que s'hi senten entrenats i ja no és un entrenament qualsevol d'un sol alumne per anar a un sol concurs i que el mèrit serà propi i ja està, sinó que és compartit i que ells viuen aquest aprenentatge lúdicament, i no impositivament, potser. Per tant, parlàvem d'entrenament, parlàvem de passar-s'ho bé, per tant ho viuen lúdicament. I aquesta experiència de literatura creativa de contes a l'esprint va més enllà del dia de contes a l'esprint, llavors? Pot anar més enllà, si el centre vol, perquè proposem el que anomenem com la segona fase dels contes a l'esprint, que l'anomenem... No heu inventat una segona fase? Sí. No n'hi havia prou, no teniu prou amunt, no? No, perquè el que vam fer va ser, vam veure que els centres se sentien tan còmodes que seria molt interessant treballar l'oralitat en aquest concurs també, i llavors se'ns va ocórrer que aquest conte el poguéssim passar a teatre, a la teatralització. Amb la qual cosa va sorgir les escenes a l'esprint. I què consisteix les escenes a l'esprint? En el dia de les escenes a l'esprint, els grups guanyadors o els equips guanyadors que vulguin es troben al CSIRE, normalment, i allà i fan el guió. Sí, desenvolupen el guió, la transformen. Hi ha una transformació del conte procés de transformació, en text dramàtic. I s'han de preparar tots. I a l'esprint tot això? Sí, a l'esprint i a més també no són tantes instruccions, sinó que sí que hi ha un guiatge, una bastida que els donem perquè no vagin sols, però també els posem alguna traveta. Algun repte més. Algun repte bastant divertit. Perquè jugues, una miqueta més. Sí, per no perdre el factor lúdic, però també per recordar que continua sent un moment d'aprenentatge intens, perquè intens ho són, els contes i les escenes. I l'oralitat es treballa, i molt. O sigui que, en definitiva, el que ens queda és que si reflexionem de tot això que han viscut, ja sigui en la primera fase dels contes a l'esprint o en la segona de les escenes a l'esprint, en el fons, com a docents i com també crec que entusiastes de la literatura i l'escriptura, veiem que estan reflexionant sobre les seves pròpies creacions i que s'encomana un esperit de voler-ho tornar a repetir i que ens fan aquella pregunta que ja ens han fet més d'una vegada i que nosaltres l'hem transformat en un mantra, de dir, i profe, això ho farem el trimestre que ve, ho tornarem a repetir, i això t'omple d'il·lusió i de voler compartir amb la resta d'escoles i dir, feu-ho, perquè és una aposta segura i funciona. Doncs us felicitem per aquesta pregunta que us fan els alumnes i aquesta demanda de continuar fent els contes i passant-s'ho bé i treballant amb vosaltres. I per acabar, només dir-vos que des del CSIRE Àmbit Lingüístic, que està constituït per la Núria Carrillo i jo mateixa, hem penjat tots aquests materials i els enregistraments de les diferents edicions a la pàgina web de Contes a l'esprint. La podeu consultar i també hi trobareu una altra entrevista feta al professor de l'Institut Jaume Balmes, Albert Daví, que ha portat a terme també com una altra extensió d'aquest projecte Contes a l'esprint, doncs el divendres a l'esprint, en què diverses matèries
entren a treballar en tot un dia a l'esprint i bé, no us dic res més perquè ja ho veureu, que és molt interessant. Doncs gràcies a les dues per la vostra participació i tanquem aquí la tercera entrevista del contagi pedagògic. Moltes gràcies.